Soc jugador de l'equip dels Espartans de Granollers de rugby en cadira de rodes. Vaig tenir un accident de trànsit el 2018 i això va provocar una lesió medular cervical, que suposa una tetraplègia. Et planteja l'Institut Guttmann com un oasis de la rehabilitació de persones amb lesió medular. Per tant, emocionalment vaig entrar-hi més que deprimit, motivat. Vaig trobar l'esport, vaig trobar el rugby i enamorat d'aquest esport ara mateix. Jo crec que l'Institut Guttmann és molt necessari perquè les persones puguin sentir-se capaces de sortir i de seguir sent persones partícips en la societat. I la Guttmann és, jo diria, gran part responsable d'això. Per mi el meu somni és que poder involucrar-me en països subdesenvolupats on sé que hi ha persones que tenen les ganes i que estan intentant crear iniciatives per començar esport adaptat, però que no tenen les possibilitats de fer-ho.